Vau ser creats per a ser governats. Al final, cadascú anirà pel seu compte. Què fem? Preparar-nos. Vam tenir l'idea de reunir a un grup de persones extraordinàries i quan les necessitéssim podrien lliurar les batalles que nosaltres no hauríem pogut. Director Fúria, crec que és l'hora. Té una missió, senyor? Tractar d'integrar-me en el món? Tractar de salvar-lo. Doctor, necessitem la seva participació. I si m'hi nego? El convenceré. Què m'està demanant que faci? S'anomenava la Iniciativa Venjadors. Pensava que no era apte. Sembla ser que sóc, com era, voluble, narcisista i no sé jugar en equip. Necessiten un descans. Tan desesperat estàs que crides a aquestes criatures perdudes per defensar-vos? Tu has aconseguit que estigui tan desesperat. No som un equip. Som una bomba. No! No ens han entrenat per quelcom així. Nois, amb mi arriba la festa. Aixafa! Com guanyarem? En equip! Això no ha acabat.